Programa número 12. Belén Cabanes és la protagonista del primer reportatge d'avui. És bailaora, ballarina, concertista de castanyoles i afirma que, en certa manera, també actriu. Fa 10 anys que treballa i triomfa als escenaris d'Alemanya i Àustria i això fa que sigui cara de veure per la seva ciutat natal, Vilanova i la Geltrú. Fa uns mesos va venir a presentar el seu últim espectacle, Temps de Flors. I a la nostra secció dedicada a les masies del Garraf, avui ens estrenem al municipi d'Olivella i ho fem amb una de les més emblemàtiques. Can Grau està dins el parc natural i fa més d'una dècada va deixar enrere el seu passat agrícola i ramader per convertir-se en una escola de natura. Però per conèixer la natura de primera mà, res millor que seguir els consells del nostre biòleg Josep Antoni Herrera. Seguint la remuntada de la riera de Vilafranca del Penedès, avui ens proposa fer una parada a Viladellops. Comencem Cop d'Ull. La primera secció d'avui la dediquem a una artista de prestigi internacional però relativament poc coneguda a casa seva. És bailaora, ballarina, concertista de castanyoles i una mica actriu. Va néixer a Vilanova i la Geltrú fa 35 anys, però la major part de la seva carrera artística l'ha fet a Alemanya i Àustria, on fa 10 anys que treballa. Fa uns mesos va tornar a la seva ciutat natal per presentar el seu últim espectacle. L'artista defineix Temps de Flors com un espectacle de dansa, teatre, flamenc, on els sentiments hi tenen molt a dir. A mi m'agrada molt interpretar. Jo sempre ho he dit que si no hagués ballat, jo hagués sigut, no sé, jo crec que hagués sigut actriu, o hagués sigut música o alguna cosa així, no sé. A part que m'agrada molt l'escenari, no? Però, no sé, jo m'agrada dir coses. I en el moment que dius coses, pues, estic actuant, estic interpretant. Llavors, jo em sento bailarina per la meva formació, bailaora, em sento actriu també a vegades, i música, em sento a vegades quan estic amb el tema de les castanyoles. És que és un, no sé, és molt difícil definir un artista. Jo crec que, en el meu cas, doncs, bueno, és una barreja de moltes coses que m'he anat trobant. No sé, és com es va fent una persona, també, no? El caràcter d'una persona no pots dir pum, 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 és que, bueno, no sé, et vas fent. Com es posa una sabata de flamenc? Doncs aquesta és bastant punyetera. I ja. Estic una mica enfadada amb aquest país, sobretot perquè el ballarí està totalment desvalorat. O sigui, un ballarí, tu te'n vas a França i un ballarí està venerat. La professió de ballarí, la gent ho valora d'una manera i ho té en compte d'una manera, i a part de que cobren uns diners i estan en una situació amb els seus drets, les seves coses, aquí és que de veritat estem... Tu li dius a una persona que balles, diu, ah, mira que bé que tu passes, no? Balles. Balles tot el dia, i dic, sí, ho passo més bé. A veure, clar que m'ho passo bé, no? Perquè, bueno, intentem tots viure bé i passar-nos-ho bé. I tinc la sort de fer el que m'agrada. Però bé, jo haig de fer classes diàries i mantindre el meu cos en forma constantment per estar preparada. I tinc que seguir estudiant i tinc que... Mira, Temps de Flors neix primer de la intenció de fer... Bueno, volia fer un espectacle jo sola, bueno, jo sola amb músics i tal, però ballant jo sola, explicant alguna cosa, i clar, em vaig agafar el que jo podia defensar al 100%, que era una experiència pròpia. I ja feia temps que un dia, bueno, a casa em van venir imatges, idees sobre el tema de la mort del meu pare, per fer un espectacle, però d'una manera molt, que t'inspires, no?, i apuntes coses. Quan vaig decidir que seria aquest tema, vaig recuperar la llibreta aquesta que hi havia per casa, i a partir d'aquí, bueno, vaig desenvolupar un espectacle bé, sobre l'experiència de quan desapareix un ser estimat. Toda una vida.
Bueno, es treballa en tots els sentits quan estàs en aquest món. A veure, es desperta en tots els sentits, o han d'estar desperts tots els sentits. Potser no tothom els desperta, no ho sé. Han d'estar desperts. Desperts per crear i desperts per sentir. I desperts per donar al públic, no? Que eres en mi vida, l'ansieda d'angústia i de desesperació. Bueno, és un espectacle que fa un recorregut pels sentiments bastant fort. Hi ha ràbia, hi ha melangia, hi ha impotència, hi ha tristesa, hi ha alegria, hi ha confort, també, esperança. Bueno, és una barreja de moltes coses i crec que la gent ho entén bastant bé. Clar, jo el tema de fer riure no l'he treballat tant. El fer plorar, jo no he volgut fer plorar, no era la meva intenció que la gent plorés, però bueno, la gent té la seva sensibilitat, no tothom plora, però clar, després... Per això em trobo amb sorpreses, no? Que venen i diuen, no, és que m'he emocionat tant i no sé què, i potser estava fent jo un espectacle de, o tocant les castanyoles o fent algú que jo... perquè s'emocionen, perquè la gent... Bueno, hi ha gent amb molta sensibilitat i per això van a veure coses i s'emocionen i jo pues, ho agraeixo i m'agrada que la gent s'emocioni, i... però no és la meva intenció de fer plorar. Lloras tú cuando vienes al mundo y otros llorarán por ti cuando lo abandones. Hay tiempo de plantar y tiempo de arrancar. Hay tiempo de nacer y tiempo de morir. Hay tiempo de olvidar y tiempo de sentir. Hay tiempo de danzar y tiempo de morir. Hay tiempo de danzar y tiempo de morir. I anem ara a conèixer una nova masia en aquesta secció que dediquem a l'arquitectura de pagès de la comarca del Garraf. Podem dir que Can Grau ha estat una masia afortunada perquè en ser adquirida i rehabilitada per la Diputació de Barcelona ha recuperat una activitat efervescent. Això sí, ha deixat enrere el seu passat agrícola i ramader per convertir-se en una escola de natura, una funció ideal tenint en compte que està al bell mig del Parc Natural del Garraf. Més de la meitat del terme municipal d'Olivella es troba inclòs dins el Parc Natural del Garraf. Això dona al municipi un entorn privilegiat i probablement un dels punts on això és més plausible és a la masia de Can Grau. Malgrat el seu aspecte, es tracta d'una masia mil·lenària, històricament punt de parada i fonda per la transhumància per trobar-se a tocar de la carrerada de Begues, que anava d'Olivella a Olesa de Bonesvalls. Durant més de 8 segles, la casa es va conèixer com el Cabrafic, el nom d'una figuera borda monumental que hi havia a prop i que va donar-li el topònim. La primera referència que es coneix és de l'any 992, fa més d'un mil·lenni. En un document on s'especifiquen els límits del castell d'Olèrdola, se cita Ipso Cabrafigo, o Cabrafic. Segles després, el 1358, se'n té una nova referència, ja que es parla de Perafont i Berenguer Massaguer de Masia d'Escabrafic. Però és a finals del segle XVI, concretament el 1591, quan apareix per primera vegada a la casa el cognom familiar que acabaria donant-li el nom. La família Grau va ser molt influent i va habitar la masia com a mínim durant 2 segles. A la seva nissaga hi va haver jutges i batlles d'Olivella i l'última referència apareix l'any 1786. A partir d'aquí, la masia va adoptar el cognom dels Grau, tot i que va canviar de propietaris. A partir del segle XIX va pertànyer a les famílies Fuster i Martí. L'últim propietari n'és la Diputació de Barcelona, que va adquirir-la el 1986 i l'any 92 va dur a terme reformes integrals per convertir-la en una escola de natura. Per això, de totes maneres, i per fer aquestes obres de rehabilitació, va tenir en compte les característiques pròpies de la mateixa masia i va respectar l'estructura general de la casa
i entre ells doncs, un arc impressionant que tenim aquí mateix, un arc ogival del segle, probablement del segle XVI, i que té aquesta doncs, característica de punta d'ametlla que el defineix aquests arcs medievals. L'interior es va dotar de les instal·lacions necessàries per acollir grups d'alumnes, com un menjador, habitacions, aules i serveis, tot plegat respectant els elements arquitectònics emblemàtics. Hem comentat que la reconstrucció va tenir en compte els elements arquitectònics existents a la masia, entre ells doncs, aquest magnífic contrafort històric i un rellotge de sol que llueix a la façana principal. Avui dia, per l'Escola de Natura de Can Grau, hi passen unes 6.000 persones l'any, entre grups d'alumnes d'escoles de la comarca i famílies. Els que hi fan estada segueixen un complet programa d'activitats relacionades amb la descoberta de l'entorn natural, com tallers d'horta, d'herbes ramalleres, rutes guiades, etc. Activitats de descoberta naturalista, però també de tot el que està relacionat amb el que seria l'aprofitament dels recursos, la casa sostenible, el fet de tenir plaques solars, de tenir una bassa, una depuradora natural, una bassa d'observació d'ocells, ens permet doncs, fer tot aquest treball, no? Tot aquest joc. Tot plegat fent especial èmfasi en l'ús públic i el respecte per l'entorn. Des de l'Escola de Natura, amb les escoles ja ho fem, i quan venen visitants ocasionals doncs, procurem també donar aquesta informació. En general podem dir que la gent és bastant respectuosa amb el medi. Sempre doncs, hi ha qui li costa una miqueta més entendre-ho, doncs, alguns motoristes, alguns que surten dels camins i no respecten alguna senyal, però sempre és una minoria, el que vas que dona la sensació que a vegades són més del que sembla, no? Però ve moltíssima gent que en fi, que penso que s'estima molt aquest entorn i que el respecta moltíssim. No? De fet, l'entorn és precisament el valor essencial de la masia, que és punt de partida de nombroses rutes excursionistes pel Parc Natural del Garraf i, per tant, lloc de pas per molts usuaris. Hi ha de tot. Hi ha gent que sí que ho coneix bastant bé, que ja ho ha trepitjat, que s'ho ha fet seu, però després també hi ha bastanta gent de la vora que realment no ho coneixen, no han estat mai, no? I ho tenen molt a prop. És aquella tendència de marxar fora a buscar el que tens més lluny quan el que hi ha a prop, que és molt, molt interessant, doncs és prou desconegut, no? També hem de recordar que el massís del Garraf ha patit i pateix una degradació important pel tema dels incendis, pel tema de l'abocador, la pedrera, tot això fa que suposo que la gent també estigui una mica... Bé, tinc alguna sensació una mica estranya en aquest sentit, no? Però jo des d'aquí reivindico el fet d'això, de descobrir la riquesa naturalística d'aquest entorn, no? Una riquesa que en alguns casos ha adquirit sentit propi. Tothom és sabut de que el xiprer significa, és un arbre que dona la benvinguda al visitant, és a dir, el propietari plantant l'arbre de xiprer està dient al visitant que li dona la benvinguda. Ell, el Toni Sanz, que és l'encarregat de l'escola, em deia que, a més, si un xiprer dona la benvinguda, dos signifiquen que, a més de la benvinguda, hi té un plat de taula. I si en posen tres, el propietari està dient que, a més del plat de taula, hi té el llit assegurat. Can Grau és, doncs, una masia amb passat il·lustre i un futur planer, que, malgrat patir un aïllament aparent, ha reunit al seu entorn una important activitat econòmica i humana que l'ha omplert de vida durant més de 1.000 anys, sempre a recer del Parc Natural del Garraf. Can Grau és un punt de partida de moltes excursions que es poden fer a peu o en bicicleta, i precisament a això dediquem l'última secció del nostre programa. A l'anterior programa, però, vam acabar una ruta a la població de Canyelles i aquest és justament el punt de partida de la que us proposem avui. Seguirem remuntant la Riera de Vilafranca i ens arribarem fins aquí, fins a Viladellops, una vila mil·lenària que segur que tots heu sentit anomenar, però molt pocs heu visitat amb tranquil·litat. El nostre guia, com sempre, Josep Antoni Herrera. Bon dia, amics i amigues. Enllacem un nou capítol de Fent Camí. Aquesta vegada, en aquest punt on ens trobem ara, la confluència de la Riera de Canyelles, a la població de Canyelles, i justament està a l'Aiguabarreig amb el torrent de Caldeus, i que després formarà part amb l'enllaç amb la Riera de Vilafranca del Penedès cap a l'Ordal. Nosaltres, però, encetarem el recorregut de la Riera cap a Vilafranca del Penedès i anirem fent tota una sèrie de parades amb observacions, com veureu, força interessants. Som-hi, doncs!
Remuntant la riera de Vilafranca del Penedès, en una de les corbes, veiem que conflueix amb dues rieres, dues petits torrentets que baixen d'una plana agrícola i concretament de la població de Viladellops. Ens trobem ara al peu d'aquesta centenària olivera, en un camp de vinyes de la banda de Viladellops. Penseu que aquí mateix, al peu d'aquesta olivera, davalla el pendent suau d'aquest camp de vinyes i s'inicia el torrent de Viladellops, que només una mica més enllà, pel mateix camí de pujada, enllaçarà amb l'altre torrent. I l'altre torrent passa tot just al darrere d'aquesta ermita romànica de Sant Joan de Viladellops. És a dir, que aquesta plana davalla i està solcada per aquests dos torrents que conflueixen amb el de Vilafranca més avall. I si feia un moment vèiem una olivera centenària a Viladellops, just a l'entrada de la torre d'època medieval de defensa d'aquest nucli, trobem un home també centenari, que la seva presència ens acompanyarà i serà visible al llarg de gran part del recorregut per aquesta plana tan curiosa i alhora tan interessant. Respecte a la història de Viladellops, sembla ser que era una antiga vila romana, pot ser, perquè de moment s'han trobat fragments de ceràmica, sobretot iberoromans. Vers l'any 1198, però, va passar la comanda de l'Hospital de Sant Joan, que era una quadra en el segle XIV. Després va ser del marquès d'Alfarràs, el qual disposava de la Casa Gran de Viladellops. Per haver estat dels hospitalers, la capella romànica està dedicada a Sant Joan. La torre, però, és de planta circular i és una defensa que pot ser molt antiga. De fet, està esmentada a l'any 1537 i adossada a la qual hi ha aquesta petita construcció que diuen que era l'antiga capella de Sant Joan Vell. És a dir, que hi hagué Sant Joan Vell i Sant Joan Nou. Avui és un caseriu, però, del terme d'Olerdla. Per cert, el nom de Viladellops. Més tard atravessarem també una altra població que es diu Cantallops. Són topònims que reflecteixen una realitat que fa un segle aproximadament ha desaparegut aquestes contrades, la presència del llop. Concretament en aquesta part del massís del Garraf, el llop passejava i, sobretot a l'hivern, amb manca d'aliment, podia apropar-se perillosament al bestiar i a l'aviram. Thank you.
El topònim de Viladellops és citat com a Villa de Lobos des de l'any 976 de l'era cristiana, molt antic, doncs. L'etimologia de Viladellops, segons l'Onomasticon, ens remet als llops com animals, mamífers, carnívors, depredadors. Però per al nostre expert i documentalista de la sèrie, en Vicenç Carbonell i Virella, podria no provenir d'aquests animals, sinó d'alguns dels seus primers habitants i, més concretament, d'una família olerdolana anomenada llop, que va habitar al segle X. És a dir, que es podria tractar d'un antropònim. Nosaltres, però, creiem concurrents i plausibles en dues possibilitats, perquè, d'una manera, Viladellops està envoltada de serralades importants, per una banda, el Garraf, que fa continuïtat d'aquest altiplà, i per una altra, aquí al davant mateix, totes les serres de Olèrdola. Per tant, al ser un lloc pla envoltat de grans serralades, és un lloc on podrien sovintejar els llops, sobretot a l'època de l'hivern. I fins aquí aquesta part del programa dedicat als entorns de Viladellops i de la part ja mitjana del curs d'aquesta gran riera i tots els seus afluents que constitueix la conca hidrogràfica de Begues. Esperem ben aviat continuar aquest itinerari remuntant la mateixa i veiem encara enclaus força interessants i que ens deparen notícies i aventures també molt, molt divertides. Fins a llavors, que tingueu molt bon dia, amics i amigues. Hi ha moltes coses més a descobrir a Viladellops, com les bodegues que fa uns anys que hi funcionen i que poden donar vida econòmica de nou al nucli. I pel que fa a les nostres rutes, la propera ens portarà fins a Olèrdola. De moment, però, avui ho deixem aquí. Moltes gràcies per seguir-nos. Escriviu-nos a copdull@canalblau.net. Ens veiem al proper programa. Adeu!